Des de l'àrea de turisme del Consell Comarcal del Gironès estan intentant combatre totes les conseqüències que està tenint la Covid-19 perquè tingui una afectació mínima en els diferents sectors, especialment el del turisme. Des d'aquesta àrea estan coordinant-se amb el Patronat de Turisme de la Costa Brava, amb l'Agència Catalana de Turisme i amb els ajuntaments de les diferents comarques gironines per establir algunes de les mesures que ajudin al sector del turisme a sortir de la crisi. Algunes d'aquestes mesures que estem intentant és com fomentar el turisme més de proximitat, un turisme molt més sostenible, un turisme molt més que garanteixi aquest accés, el poder arribar a una destinació d'una manera segura i d'una manera confortable. Les oficines de turisme de les diferents zones es posen a més a disposició de tots els negocis que ho creguin convenient, per assessorar-los i ajudar-los en tot el que puguin per minimitzar el màxim possible tots els danys que patiran les empreses i, conseqüentment, tot el sector turístic arran de la crisi sanitària del coronavirus. El que estem fent també és poder posar tota la nostra oficina de turisme al Gironès a disposició del sector per a tots els establiments, tots els equipaments que estan pensats o totalment o parcialment per al turisme, que s'hi puguin adreçar per consultar quines són aquestes mesures, quines millores poden adquirir i, per tant, com poden reorientar una mica la seva activitat per veure's el mínim d'afectats possibles en aquesta crisi. Així doncs, el turisme és un dels sectors que quedarà més greu afectat després del confinament, ja que molts d'ells, abans de decretar l'estat d'alarma, ja s'estaven preparant per obrir les seves portes i començar la temporada d'estiu. Ara, però, hauran de fer tot el que puguin per sobreviure i mantenir les seves empreses per tornar a aixecar la persiana.